Flors el acte que fica este broche colorit a la gran fira de juliol i no és un altre que esta batalla de flors que comença allà al fondo d'esta alameda, com podeu veure, en eixa cavalleria de gala de la policia local, que són els primers que van fent entrar ja els que obrin este corteig meravellós i que poquet a poquet, després d'ells, vindrà la colla dels sainers del tio Baina, els portapomells a cavall i portaxolles, les parelles de grupes de la penya Sant Antoni davant de Castellano Liberal, i després començaran ja els landós i les carrosses poquet a poquet a entrar, i allà al fons ja veiem, com no, a esta cavalleria de gala de la policia local, els primers ja han entrat i els primers en obrir esta meravellosa batalla de flors, la batalla floral més antiga d'Espanya, des de 1891. Amb aquesta iniciativa de Pascual Frígola, el Barón de Cortes de Pallars, on hem de decidir fer esta meravellosa batalla, i per això el premi extraordinari, el més important que se donarà avui, és el que porta el seu nom. El premi Barón de Cortes, ho sabrem, pues primer pegarà una volteta a tots, i en la segona volta que peguen coneixerem tots els premis, i quan soni la carcassa, hasta entonces, ¿no? Així tenim a Reyes Martí, maravillosa pirotècnia que està preparada ja per a pegar-li foc a aquesta carcassa que mos portarà un altre puesto, perquè després, a les 11 de la nit, tenim un espectacle meravellós, Mar d'Estiu, entre els carrers Eugenia Vinyes i Marcos Opena, a les 11, esta mateixa empresa. La pirotècnia Martí des de Burriana té un espectacle meravellós preparat, així que si voleu no, teniu que anar i ficar-li també aquest broche de pólvora a esta fira de juliol, 11 de la nit, al costat de la mar. Mira que bonico, que a gust i que fresquet estarem disfrutant d'aquest espectacle dels amics de la pirotècnia Martí de Burriana. Bona vesprada, estem en directe des de la batalla de Flors de València. Com veuen, està tot ple i s'inicienta en la albereda de València. Molts mitjans de comunicació per a gaudir d'esta batalla. La primera vegada que estem entre festació està l'alcaldessa María José Català, Juan Carlos Caballero, Santiago Ballester en la tribuna presidencial, en esta tribuna que s'estrena avui. En el sopar de la Punxà, ahí está Ben. Falleres Major de València, totes les candidates a Fallera Major de València i Fallera Major Infantil de València també estaven a nit en aquesta ciutat fallera, sin que se perga aquesta tradició meravellosa com és el sopar de la Punxà, algo meravellós i algo que forma part també de la cultura d'aquest poble valencià, com és la Punxà i com és esta batalla de flors, antiquíssima batalla de flors. Esta caballeria de gala i esa colla dels sainers tio Baina. Els que esteu allà al principi ja esteu veient-la. Porta pomells a continuació, a cavall i porta xolles, aquestes parelles de grupes de la penya Sant Antoni Amat de Castellano Liberal. Esa caballeria passant per davant de la tribuna, la caballeria de gala de la policia local. Però aplaudir-los també, Clar que sí, home, aplaudir únicament tanta i motor perquè després no aneu a aplaudir, després teniu les mans plenes de flor, evidentment. 1.300.000 clavellons preparats i set de 34
fanecaes i mitja del tio Miguel Galán, quarta generació de floristes, 34 fanecaes preparades, han estat ahir prou dies, més de 50 persones arreplegant-les, tenien por a l'aigua, al final l'aigua feia que castiga més el ponxatge i puguem disfrutar encara més, i quan podeu comprovar projectils preparats, que són flors meravelloses. Aneu mirant del costat, aneu mirant aquí, voleu entrar-li una flora i ja està, i no passa res, això no fa mal, Passeu-seu bé, disfruteu. Ja s'acosta esta tribuna a la colla dels Ainers, del tio Baina. Folclore valencià meravellós també. Acompanyant-nos sempre el siguiente Descobri. Esta més que centenària batalla de flors. Les primeres carrosses que van entrar per allí per el fondo ja també. Desde que ja entrado en esta zona habilitada, 365 palcos. Si voleu saber que n'hi ha, com a dato, jo us ho dic i ja està. 365 palcos a banda d'esta tribuna. Moltíssima gent esperant que comenci esta batalla, però ben disfrutant dels nostres amics de la colla dels Ainers. Tio Baina, l'aplaudiment per a ells, acompanyant-nos una i més. Gent que m'acompanya avui. Durant la cultura, durant el comentari dels amics de les Folies, ja acompanyant avui. Els portapomenys a cavall i portaxolles. Els amics de les Folies des de Carcaixent. Elegància i tradició negra, sentimentària també valenciana, cuidar i mimar com fan els amics de les Folies, avui són els portapomenys a cavall, els portaxolles i granells i les parelles de dupes també d'esta penya Sant Antoni Abat de Castellar Oliveral. Gràcies a la cavalleria, a la colla dels Ainers, portapomenys, les parelles de grupes que segueixen passant. Van a completar esta primera volta i en la segona començarem els premis en les diferents categories. Mentre que s'acosta ja la primera de les carrosses convidades, aquestes 4 primeres que estan fora de concurs. És el cas d'esta primera, és el títol de Púrpura, que va tripular per representants de la comarca de l'Horta Sud, les seues falleres infantils. Els presidents, ahí estan. La primera de les carrosses en passar per així, Púrpura. Comarca de l'Horta Sud, falleres infantils, benvingudes, benvinguts. I darrere d'ella imperial de la comarca de l'Horta Sud i les seues falleres majors, benvingudes també.
de la comarca de l'Horta Sud, nuestra carroza imperial, la segona en passar per davant d'esta tribuna. Estes 4 primeres zones de concurs. Amanim, pues la siguiente. El sector Pla del Reial. Ahí. El gris de guerra, de Pla del Reial, claro que sí, tírale. Abanicos, y las siguientes, Fuego, representantes de las festes de Sant Pol. Perfectamente, coches y auchers, en este caso. El 31, Junta Central Argentina. De Mercaflor, en este caso. Y la 32, la tenemos Mercantil de Valencia. Este día Carperen Flors, Jevens. Y carrozas de la sección binaria B, Caballito de Mar, de Naranja Rojas, candidates a Falleres Majors Infantils 2026. Ahí están los primeros candidatos ya. Sí, del Somni, el segundo es Mariposas, carrozas, Florora Guaita, candidatos también a Falleres Majors Infantils 2026, en Mule, podemos aplaudir y todo que se mueve. Estén de festa, la clausura, este broche de oro que pica. La batalla de Flor, número 3, Casitas del Bosque, Carroza Sánchez, y también 6 candidatos guapísimos, Fallera Major Infantil de Valencia 2026, la cual las Torres de Cual, también de Carroza Sánchez, y el Llanes Major, candidatos también, Falleres Major de Valencia 2026, la número 4, Torres de Cual de Carroza Sánchez. Enterar de todos los candidatos pensando normalmente que no después no va a ir, por no me puedo tirar. Yo me puedo aplaudir, animar, estar contentes. Y vive una experiencia maravillosa totes ellos que culminará en esa cita 26 de setembre en el Roig Arena. Ya estoy, no tengo presa. Queda encara moltíssim, així en aquest discussió de tot el que queda. El primer passant ja la carrossa 4 de candidates, Falleres Major de València, de Carroza Sánchez, la 5. Dulces, también de Carroza Sánchez, candidates a Falleres Majors Infantils de Valencia. La 6, Mediterráneo, también de Carroza Sánchez, en este caso candidates a Falleres Majors de Valencia, Fallera Major de Valencia 2026. La número 7, Cenicienta, de Carroza Sánchez. Hoy tienen también candidates infantils. Avui, a punt de passar per davant d'esta tribuna, Carnaval de Venècia, també de Carroza Sánchez, candidates, Falleres Majors 2025, també va poder passar per aquí davant. La número 9, Feria de Julio, també de Carroza Sánchez, més candidates en ganes de passar per ells, segur que sí, avui, i una experiència molt bonica com és esta batalla de Flor. Púrpura de Carroza Sánchez. Es que voy a cruzar corriendo, me tengo que cruzar. Te está mirando la hora, digo, igual está ahí. Enhorabuena, moltíssima sort. I ara podríeu sempre disfrutar d'esta batalla maravillosa. En la siguiente volta el que farem és conèixer els premis. I quan Doña Reyes Martí de la Carcassa comença la batalla. Hasta entonces ni se los ocurrisca, I quan Reyes Martí tira la Carcassa per regalar segons, s'haurà acabat. I tots amb l'espectacle pirotècnic que tenen preparat, maravilloso. Coches y auchers que ven acompañarnos también, en este caso el 33, Casino de Agricultura de Valencia. Florista Sentidos Flores con Alma, están a punto de pasar con él en esta tribuna. Número 33, coches y auchers. La Federación Valenciana de Moros y Cristians, en este caso está en la 34, la florista Quito Monet, benvingut. Totes patrocinades per Mercaflor. Més carrosses en este cas de la secció
Chazón Ferry. Chazón Ferry, la 13, Roqueta, es el problema de Carlos Castillón. Del sector del Carmen. La del tren de la alegría. De Carlos Sánchez, sector el Pilar francés. Pilar francés. Noticia constante y que saques maravillosos. Entonces, ser un cuidador que los cuiden, les mimen y calla. Carlos Castillota, sector Islata. Sector Islata. Ahora sí. La 7 es nacional. Carlos Roda Baita, sector Gual de Poblet Cindera. Molt bé. I la 17 és Collide, que va per la baita, el sector Rutapa. Regines de Jordi Palanca, sector Gandía. Esta tripulant, señores del sector Gandía, de esta carroza, y se va a por Madrid con la unidad número 20. Mientras que la caballería, Mario González, Estor, Capomell y les parilles de club ya están completando esa primera ronda, para que tot el món que estem així també disfruteu de este folclore, de esta cultura, de esta indumentaria. La número 20, caballo de Naranja Rozas, sector Tandía. Sector Tandía. La de Brasil, porque es lo que es este festival de Fernández, Florista y la Rosa Negra, la Tren Brasil, Federación de Entidades Culturales Andaluzas en la Comunidad Valenciana, Floristas Flor Raquel. Este es patrocinado por el Servicio de Microfón de Valencia, carroza en sección especial B, los que están a punto de pasar de la mano de esta tribuna. Inspiran en el pabellón de 1916 de Cortina. Y a punto de pasar ya, carroza en sección especial B. La número 21 que está entre para allá. Ahora es el lema de Naranja Rozas, Asociación Amics del Corpus. Esa no la militar. La 22, subido de Alfredo de Neix, vecina de Stock Floral, el Orlán Penal, la figura. El frío, la vecina entonces. La 23, de Jordi Palanca, Asociación Valenciana de Floristas, muy importante también en esta batalla de flor de la participación México de Naranja Rozas, Junta Central Vicentina, nuestra tripulada
General Calabas, México, Junta Central Vicentina. Y explora de Vicente Julián García Pastor, Ballena Mayor Infantil de Valencia 2024 y la Selva por honor. No me había ninguna. Estos exploradores maravillosos, ahí están. Vicente Julián García Pastor. Y Bratella, Esquime. Vicente Julián García Pastor, que lleva la Ballena Mayor de Valencia 2024. María Estela Hernández y descomponente de la Selva por honor. Benvingudes. La 26, Esquime. Inés Cortes de Auxil, Fundación Municipal de Gracia, el Resto Regional, del Fútbol de Liga y la Provincia Valenciana también. Gracias Regional, los Cortes de Auxil, qué bonito, cuánto trabajo, Casi que no. No sería efectivo. Y la 31, Federación Valenciana de Negocios Regionales de Floristerías Floresol. Y al celebre se habló de la sección especial, y entre ellas estará Guanaora, Vicente Extraordinario y Barón de Cortés, la Ribera, África. Sergio Carrero Mellán, de Chile, Infantil Mayor de las Festes de Castellón, de Estados de la Ciudad. Paula Torres, Carla Ibañez, benvingudes. Miguel, de estas festes germanes, con las festes de Castellón y RN. Gracias, señor Ibanca. Deseo especiales del Fondo de Bacán, Infantil Mayor, y deseo de Camesón, de Felipe Valentina Targa y Adriana Vigo. Los especiales del Fondo de Bacán. Y deseo de estar en acompañamos también festes hermanos del Feste de Castellón, de Bacán y Pereira. Y a 29 que se sigue, de Vicente Julián García Pastor, tripulante de la Ballena Mayor Infantil de Valencia, Lucía García Rivera, y els components de la Seua Córdoba, esta guapíssima historia de series de espectacles ganes, de comienzo de la batalla esta, 29, tripulante de la Ballena Mayor Infantil de Valencia, de Vicente Julián García Pastor, igual que es la última, en pasar la sorpresa de una, es la 30, La única que lo lleva la de la gana. Azteca, también Vicente Julián García Pastor, en este caso tripula el Delta Peiró García, Ballena Mayor de Valencia, y descomponente de la Selva por honor, desde tanque ya esta primera ronda, esta primera vuelta que han pegado desde esta ronda entrevista, Ballena Mayor de Valencia, descomponente de la Selva por honor, tripulante de esta carroza, de Vicente Julián García Pastor, con el seguimiento de Azteca. Como un prototipo. Sí. Hace un par de años vi esto que hemos pegado por el un oso polar de repente. ¡Hostia, chicos! La especial para pues ahora. Pude completar ya esta primera batalla, enseguida coincidir. Los carroces, los artistas que treballen los carroces, los exploristas que también adornen estos coches que tienen ganas de saber y coneixen también els premis de guany, entonces tienen ganas de saber también el premi d'ells. Este extraordinari Barón de Cortés. Pascual Frígola. Adri. Barón de Cortés del Pallars, el que feu en aquella, pues 1891, algo por el mundo que sí. Aquí estás en la sombra. Esta iniciativa de fer esta batalla de flors, la més antiga que data en Espanya, i que és una autèntica festa visual de participació, de risa, de passar-se-ho bé, i és la forma més espectacular de ficar el punt i final a un mes de festa pràcticament, com és este mes de juliol, la seva fira,
encara que a les 11, doncs us recorde, teniu en el carrer Eugenia Miñes, Marcos Opena, ahí en el cruce, este espectacle dels amics de Martí de Burriana, 11 de la nit. No hi ha excuses, sobra temps. Hasta pegar una dutxeta si vols rentar-te i anar corrent per allí. Ahí venen ja les primeres de les carrosses altra vegada, les que haurien esta batalla a punt de passar per així davant i conèixer ja poquet a poquet estos premis i quan desconegam ixa carcassa i després de la carcassa ja que comença la batalla. Ara no, Después de la batalla, después de la carcasa, creu-se. Ahí ven les 4 primeres de les carrosses que haurien esta batalla, estes 4 que sabeu que no estan en concurs, i si no ho sabeu, ja vos ho recordo jo, claro. Úrsula, Imperial, Abanicos i Fuegos, estes 4 que tornen a passar per així davant. Estan els companys de la premsa, amb ganes també de saber qui són i com són i l'ordre d'estos premis. Tornen a passar per així davant els amics de Úrsula, d'esta comarca de la Porta Sud. Les seves representants infantils i després Imperial també, les falleres majors també d'esta comarca de l'Alta Sud. Ja falta menys perquè comença la batalla, ja falta un poquet. No, de l'Horta Sud i de falleres majors de la Casa València en París, que les acaba de veure jo, mitja banda inconfundible, i que alguna vegada hem estat allí en París fent-los companyia, i a veure meravellosa també la que fan. En altres països, en aquest cas, els amics de París. Abanicos, la siguiente en acostarse per así, sector Pla del Reial. Y después de él, juego de les festes de Sant Bull, que les teniu que conèixer, que són molt antigues, N'hi ha que conèixer i participar en les festes de Sant Bull, que són meravelloses. Venen els cotxes lleugers, i en este cas el número 31, que s'emporta el primer premi. En cotxes lleugers, Junta Central i Argentina, Floristeria, Asociació Meneós de Mercaflor. Primer premi en este cas de cotxes lleugers. Premio. Preparado ahí. Han portat el primer premi, claro, de tanta festa. Y ahí están, ara ens ja reprenent. Passa el 32, domini. I comencem en les carrosses de la secció ordinària B, conèixer els premis. Premi tenen totes les carrosses de portar aquestes xiquetes i aquestes senyoretes meravelloses, però la número 1 que s'emporta el tercer premi, en este cas, Caballitos de Mar, tercer premi de Nadal Carrozas. Ahí están estos candidates, el infantil de València, i el tercer premi que s'emporta esta carroza. Número 2, en este cas, Mariposas, que s'emporta el quint premi de carrozas Rueda Guaita. Candidates, ayer majors infantil, València, ahí estan. I el quint premi de la Mariposa. La número 3, Casitas del Bosque. El quart premi, molt bé, aplaudiu, claro, el quart premi, claro. Candidates, miren, se escucha esa infantil de València, Casitas del Bosque de Carrozas Sánchez.
Se hace una entrega, dice Palet, del cuarto premio. Torres de Juan, de Carroza Sánchez. Dècim premi perquè s'emporten en este cas premis patotes les carrosses. Ahí está Torres de Juan, candidat a este Palet. Y el de la número 5, Dulces, de Carroza Sánchez, s'emporta el sèptim premi. En este caso el sèptim, Dulces, de Carroza Sánchez. Mediterráneo, que ve darrere ja apretant, que volen saber el premi que té també de Carroza número 6. Vais el tema de Mediterráneo, es de Carroza Sánchez, son candidatos també. En este caso, Fallera Major de València 2026 y que s'emporten el octau premi. Alegría, claro que sí, premio para participar. Ahí está, en este caso la número 6 que se aporta al octavo y la número 7 que es Cenicienta. Mírale, son dos de Cenicienta de que esté guapísimo. Y que se aporten el sex premi. Bien, sí, nunca alegrarse. El sex, bien. Déu de China. Qué guay, el sex, ya está. De Carroza Sánchez. Carnaval de Venecia, que va costant-se per allà, que és la número 8. Mentre que fem entrega d'estos parets, que van a ficar tots en estes carrosses, poquet a poquet. I la número 8, que s'emporta el segon premi. Carroza Sánchez, les candidates, també a Fallera Major de València. La número 9, queden dos, una s'emporta el 9 i una s'emporta l'1. La número 9 que s'emporta el 9, al palo, casi, pero bueno, va conjunto en el número. Claro, Feria de Julio de Carroza Sánchez. No me premi per a elles, no te lo sabeu, no? Claro. Vamos a celebrar. Es por ponerme en el medio, ¿no? La 9 i la 10, Fallera Major de València. Ahí van a replegar també este palet, ficar-lo i d'alt en la carrossa. Han fet entrega a autoritats també d'estos palets. I la número 10, en esta categoria, secció ordinària B, s'emporta el primer premi. Púrpura de Carrozas Castillosa. També en estes candidates ja està ese primer premi. Enhorabona, i també als amics de Carrozas Castillosa. Curiosament són de Benaguasil, però aquest dato tampoc té més importància, però són d'allí. És perquè el tingueu, com si res, ¿vale? Passa el 33, Casino d'Agricultura de València, Israel, el 34, que s'emporta en este cas el tercer premi, parlem de cotxes lleugers. Federació Valenciana de Moros i Cristians, i el tercer premi de floristes Quico Moret. I premen ja les carrosses de la secció ordinària A. Ja en coneixen ja aquests premis també en aquesta secció ordinària A. En este cas, la carrossa número 11, Regne de València de Carroza Sánchez, que s'emporta el sèptim premi. Ara aplaudim, aplaudim. El sèptim premi per al Reino de València de Carroza Sánchez. Avanceten ja les carrosses i els premis d'esta secció ordinària A. De Carroza Sánchez, que s'emporta en este cas el primer premi. En esta secció ordinària A, ja se la ya, claro. Sector Benimàmen, Burxasol, Beniferri, primer premi.
viceprimer premi en esta secció ordinària A. I anem coneguent més premis, en este cas la 13, en este cas de Carrozas Castillosa, Roqueta és el lema, va tripular per el sector del Carme i s'emporta el segon premi. Y ahí también. El segon premi en este cas per la Roqueta. Y el tren de la alegría de Carrozas Sánchez, tripular per el sector Pilar San Francesc, que s'emporta l'octau premi. A ver si voy a hacer así, me va a dejar. Els regidors fent l'entrega també dels diferents parells a tots els participants. ¿El otro? La 15 que va acostant-se per ahí és Gaia del sector Islata, s'emporten el tercer premi de Carrozas Castillosa. Ese era así, uno de actualidad. El número 16, que està a punt de passar per nosaltres, Festa Floral, Carrozas Roda Guaita del sector Quad de Poblet Xirivella, són els que el tripulen, s'emporten el 10è premi. Correcto. Dos números, ala. Y a los del sol. El 10 en este cas de la Festa Floral i la número 13, que és Espolí, Carrozas Roda Guaita, quan de xiquetes vols saber-ho ja, sí, del sector Ruixafa, s'emporten el 6è premi. Se tiene que introducir. Regines de Jordi Palanca, quart premi en este cas per la número 19, Regines. I per ahí ve la Vint. La Vint s'emporta en este cas el quint premi, Caballos de Naran Carrozas, sector Zaidía. Cotxes lleugers que segueixen passant per així davant, ja coneguem els premis en este cas dels cotxes lleugers. El que anem a conèixer en seguida és les carrosses d'esta secció especial B, els premis en este cas. Anem a fer festa quan diga el premi, teniu que aplaudir els que anem a les carrosses, clar que sí, anem animant això. Carrosses, secció especial B, la número 21 està de Naran Carrozas, tripulat per l'associació Mix del Corpus, s'emporten el 6è premi. Ahí estamos. La 18, que és d'ordinària, que s'emporta el 9è premi, que esta se nos ha per ahí, però crec que està molt bé, home, claro. Ara vos el donem enseguida. Ahí estamos. Alegría. Ahí está la 18 Constància també així amb nosaltres. Ahí está la retregant d'este palet. Les autoritats fent l'entrega també a tots i cada una d'estes carrosses participants dels premis. Continuem en esta secció especial B. S'acosta la número 22, és Cupido de Alfredo de Meig, la regina de xoc floral de l'Ordat Penal, que s'emporta el 5è premi. Ara estan entregant els premis a les millors carrosses d'esta batalla de flors i en seguida, a continuació, anirà a la batalla de les batalles. La batalla que hauria d'estar en tots els puestos, la de flors, no la de pólvora que n'hi ha en estos països que estan ara en aquesta lluita contra la guerra. Les batalles de flors, tenim que ser així. És foc de Jordi Palanca, l'Associació Valenciana de Floristes, que s'emporten el segon premi.
templats i les camisetes, jo. Segon premi per a Foc de Jordi Palanca, secció especial B. Arriba Constance ya México, de Naranja Rozas, tripulat de Junta Central Vicentina. La Constance sí que nosaltres ja a conèixer també aquest premi, en este cas els amics de la Junta Central Vicentina que tripulen la carroza de Naranja Rozas i s'emporten el quart premi. Nos queda un primer, nos queda un tercer. Les dos son falleres majors, una infantil i una major de València del 2024. Qui s'emporta el primer, qui s'emporta el tercer? La número 25 que s'explora, la tripula Falla Major Infantil de València 2024, la seva cor d'honor i s'emporten el primer premi. Quina alegria. Ahí está la Fera Major Infantil de València, que són els que tripulen 2024 i la seva cor d'honor, que li han guanyat en este cas pues, a la Fallera Major de València 2024, la seva cor, que s'emporten el tercer premi d'Estime de Vicent Julián García Pastor. Vaig a tornar a dir-ho i ho celebreu, vale, va. Estime, tercer premi. Ara sí, ara sí. Ya de que son esa carcasa de Fella la pirotecnia Martín, la mà preparaeta, però antes falta conèixer alguns dels premis, no molts ja, dichos cotxes lleugers, en este cas el número 38 que s'emporta el segon premi de la referència de classe 8 más de Floristeria Estrafagar i Martín, tots ells patrocinats per Mercaflor Mercavalència. Aquest segon premi, i ara sí anem a conèixer els premis de les carrosses de la secció especial A. Segur que són 4 les que competeixen, coneixerem i se guanyau de l'extraordinari Baró de Cordes, i quan s'acabe començarà aquesta batalla. Comencem amb la carrossa número 27, va tripular per la Regina Infantil i Major de les Festes de Castelló. Àfrica, el lema és de Sergio Carrera i s'emporten el segon premi. Sergio Carrero, el lema de Àfrica, segon premi, carrosses d'esta secció especial A. Estan arrepenant d'este segon premi representants de festes de Castelló 2025. Gracias. Esta siguiente nos acompaña de Jordi Palanca, tripulat per les meses del Foc d'Alacant. Les seues dames d'honor que s'emporten el quart premi. Ahí está el quart premi en este cas per a Gràcies de Jordi Palanca. Y ahí están amigues des d'Alacant. Nos queda un tercer, nos queda un primer, nos queda un tercer. Esfinge és la número 29 de Vicent Julián García Pastor, tripulat de la Fallera Major Infantil de València, la seva cor d'honor, que s'emporten el tercer premi. Esta Esfinge de Vicent Julián García Pastor, Fallera Major Infantil de València i la seva cor d'honor, que s'emporten el tercer, així que el primer premi extraordinari també Barón de Cortes per Azteca, tripulat de la Fallera Major de València, la seva cor d'honor, i és de Vicent Julián García Pastor. Ahí tenim el primer premi extraordinari Barón de Cortes.
desmanchen de bolxaques, no tireu encara res, hasta que no sone com Déu mana, així sempre té que haver un torn d'avís en tots els actes de les festes. Estimeu-se preparats, mireu al del costat, que no se descuide. Ahí están els amics de Martí de Burriana, i pega foc, això va començar en 3, 2... I comença la batalla! ¡Hostia!
pues acabó la batalla. Ja està, Me està matant, me està matant, me està Esta matant. batalla de flors espectacular. Vinga, Enhorabona Belons. també a l'amic Galán. Mira quines flors enguany. Quins castanyos, que meravella. I ja està, ja se pot tirar més flors de Xina que... Moltíssimes gràcies a tots un any més per participar en este acte que fica este broche, aunque continuarà avui en la platja. Ahí está l'amiga Reyes Martí. Moltes gràcies a tots per seguir-nos. Espectacle pirotècnic, Ja, moltíssimes gràcies. la pròxima. I que passeu